Teulada Moraira, a la comarca de la Marina Alta, el visitant pot descobrir un poble ric en patrimoni no sols natural, sinó històric, artístic, monumental i gastronòmic. D'esta manera, ha demostrat en Fitur una de les tantes ofertes de les quals gaudir d'este vell municipi. Teulada Moraira, com no podria ser d'una altra forma, i com a municipi turístic que som, no podia deixar d'estar representant Fitur, Fira Internacional del Turisme. No, hem tingut durant la setmana diferents presentacions, que és el que enguany hem apostat per mostrar a tots els visitants. Catàleg gastronòmic, catàleg de rutes senderistes. Hem presentat la tornada de la Gourmet Reis, que després de la pandèmia va tindre que fer un alto en el camí. I en definitiva, pues, mostrar el que Teulada Moraira pot oferir-li a tot aquell que viu allí i que vulgui visitar-nos. El municipi ha mostrat a més el catàleg de senderisme i cicloturisme, una guia per a convidar a gaudir del paisatge, la naturalesa i l'entorn. Una manera d'incentivar l'estil de vida saludable, apreciant el paradís natural de la zona, així com la seva riquesa gastronòmica local, a través de la nova guia gastronòmica amb l'oferta culinària més representativa. Tenim costa, tenim muntanya, tenim sol, tenim platja, tenim deports nàutics, tenim les rutes senderistes que comentava, tenim cultura, tenim un llarg ventall d'oportunitats i d'activitats que tots aquells que ho desigen poden fer-ho. Diverses facetes locals de les quals els turistes podran gaudir. I és que el visitant desitjarà aprofundir en la cultura, abundant en històries i llegendes, i de les seues gens, que li acolliran amb el millor del seu caràcter.